La vaca Connie. Buscant les diferències. Era un dia esplèndid d'estiu i la Connie i la seva àvia Clara havien decidit sortir a passejar pels prats verds i contemplar la natura. Àvia, a què et sembla que podríem jugar? Podem jugar a buscar què té cada animal que el diferencia dels altres. Sí, m'agrada aquest joc, ha de ser molt divertit. Per quin animal podríem començar? Ah, mira, pels ocells que volen pel cel, ben amunt, per damunt de les muntanyes i tot. I què els diferencia dels altres animals? Doncs són molt diferents de les formigues, per exemple, perquè les formigues no tenen ales ni volen. Les formigues van per terra. Just en aquell moment va passar una formiga. La Connie se la va mirar amb molta atenció i ella i la seva àvia la van seguir per veure on portava la fulla. Mira, totes les formigues baixen menjar cap al formiguer. És clar, perquè les formigues mengen els formiguers que tenen sota terra. En canvi, tu i jo mengem aquí, al prat. Caram, sí que saps coses. La Connie li va dir adéu a la seva àvia i se'n va anar al bosc a buscar més coses que diferenciessin uns animals dels altres. Llavors va veure un conillet que saltava la mar de content i es va posar a córrer darrere seu. Espera't, conillet, que no et puc seguir. No corris tant. I després de córrer molta estona, finalment el conill va arribar a casa seva. Escolta, tots els conills corren tant com tu? Oh, i tant. Tots els conills correm molt i també saltem. Som uns dels animals més ràpids del bosc. Vull trobar algun animal que sigui diferent de tu. A veure, si tu ets un dels animals més ràpids del bosc, n'hauré de trobar un que sigui molt lent. Sí, un animal lent seria molt diferent de mi. Segur que en trobes algun pel bosc. I després de dir-li adéu al conill, la Connie va anar a buscar un animal que caminés molt a poc. Ai, mira! Però si és la tortuga dormilega! On deu anar? La Connie va seguir en Dormilega. Era molt divertit. Dormilega, sóc darrere teu. M'hi he fixat i veig que camines molt a poc. Creus que pot ser l'animal més lent del bosc? És veritat que les tortugues som uns animals molt lents, però els cargols encara van més a poc que nosaltres. Visca! He trobat dos animals molt diferents dels conills, les tortugues i els cargols. Que bé! Moltes gràcies, Dormilega. Feia tanta calor que la Connie va anar al riu. Com que l'aigua semblava ben fresqueta, la Connie s'hi va tirar i va fer una gran esquitxada. Ara podria buscar diferències entre els animals del riu. Aleshores, la Connie va veure el peix aletes que li nedava al voltant de les potes. Hola, Aletes, puja un moment que vull parlar amb tu. Hola, Connie, bon dia. Què fas avui? Jugo a buscar en què es diferencien uns animals dels altres. Doncs els peixos som diferents dels altres animals perquè nedem molt bé i saltem a l'aigua. Jo em pensava que en sabien tots els animals de nedar i saltar a l'aigua. No, hi ha molts animals que no saben nedar. És veritat el que diu Connie. Jo no sé nedar i per això no em fico mai a l'aigua. I als grills ens passa el mateix. No ens agrada l'aigua i no sabem nedar. A les formigues tampoc ens agrada l'aigua, no ens podem mullar. Si caigués a l'aigua m'enfonsaria. M'estimo més quedar-me als arbres. Que divertit, estic aprenent moltes coses dels meus amics. Ja que busques diferències entre els animals, quin és el que és més diferent de tu? Bona pregunta. No ho sé, no hi havia pensat. La Connie va tornar cap al bosc i va anar a buscar els seus amics perquè l'ajudessin a trobar l'animal més diferent d'ella. Hola,
Bon dia, Connie. Però on t'havies ficat? Fa molta estona que et busquem. És que jugava a buscar les diferències que hi ha entre els animals. Que bé! Deu ser un joc molt divertit, que hi puc jugar jo. Doncs jo no li trobo gens de gràcia, aquest joc. El que passa és que no he descobert quin és l'animal més diferent de mi. Tranquil·la, t'ajudarem i el trobarem de seguida. La Connie, en Patch i en Rondinaire van buscar per tot arreu, però no se'ls acudia quin animal era el més diferent de la Connie. Sabeu què? Anem a veure la meva àvia, que és molt llesta i potser ens podrà ajudar. Mira, n'hi ha una pila d'animals que són molt i molt diferents de tu. Si els vols trobar, només has de tenir els ulls ben oberts. Jo els hi tinc ben oberts, però no he trobat cap animal tan diferent de mi. Va, no et desanimis. Mira, se m'acaba d'acudir un animal que és molt diferent de tu i en aquest mateix moment el tens molt més a prop del que et penses. Què és? Saps qui és? Trobo que aquest joc de buscar les diferències és avorridíssim. En Rondinaire, esclar, és diferent de mi perquè a mi m'agrada jugar i a ell no. Ostres, àvia, que divertit que és aquest joc. Doncs jo no li trobo la gràcia. No m'agrada jugar ni m'agrada l'estiu. Fa massa calor. Aquella nit, quan la Connie se'n va anar a dormir, va pensar que tots els seus amics eren diferents, però que tot i així s'estimaven. Seria molt avorrit que tothom fos igual.